A la plaça sempre arrencarem amb un tema d'actualitat a la nostra comarca i n'aprofundirem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxem fins al Muster per parlar-vos de la proposta dels pressupostos participatius que s'enceten a partir d'aquest diumenge i que serà d'aquest dia 7 fins al dia 28 en el que es puguin presentar totes les propostes per veure quines són les propostes per destinar-les als pressupostos participatius del Muster. Per parlar-ne de com serà aquesta jornada de diumenge, aquesta jornada més informativa de com seran les propostes dels pressupostos participatius, tenim amb nosaltres a l'alcalde del Muster, l'Àngel Xifré. Àngel, molt bona tarda. Bona tarda, molt bona tarda. Escolta, en primer lloc, suposo que ja esteu ja encetant tots aquests preparatius, no?, per aquest diumenge, en el que també ja parlarem una mica més de com heu preparat també l'acte, però en primer lloc suposo que això, no?, preparant ja l'esdeveniment per diumenge. Sí, no, aquest diumenge el que fem bàsicament és una presentació al Teatre Municipal a partir de les 7 de la tarda, on explicarem quin és el procés participatiu d'aquests pressupostos precisament participatius. La voluntat és que la gent del poble pugui participar o pugui decidir amb quines inversions seria interessant poder fer des del punt de vista particular de cadascú. Nosaltres, com a Ajuntament, hem reservat 20.000 euros per aquest procés, en el sentit de que la persona que vulgui fer una proposta doncs farà una proposta i a partir d'aquí doncs fer una valoració tècnica, però com a molt doncs ens podem gastar uns 20.000 euros en executar aquestes propostes que sortin de la iniciativa popular. Com d'important és, Àngel, que la gent hi pugui participar en aquesta proposta? Quanta més participació millor, no?, per posar-ho a debat i tenir el màxim ventall de propostes per tal de trobar la millor proposta per al Muster. Sí, és a dir, el dia 6 serà una presentació, però des del 7 fins al 28 d'aquest mes de febrer la gent podrà portar les seves propostes. És important que la gent doncs participi en aquest tipus de propostes que es proposen des de l'Ajuntament, perquè així doncs que des de l'Ajuntament podem fer sentir la veu de la ciutadania. I també és important perquè s'adona oportunitat a la ciutadania, a la gent, col·lectius, per exemple, doncs, a les mateixes entitats o de forma individual, a que facin propostes que ells volen i que puguin doncs ser possibles, que puguin ser realitzables. A més, és un acte que també es pot seguir per Facebook Live, en el que també heu preparat, no?, aquest acte també telemàtic. També és important, no?, l'ajuda d'aquestes noves tecnologies per qui no pugui assistir al teatre municipal per diversos motius i també que puguin seguir l'acte en directe? Sí, de fet, ja fa pocs mesos vam fer una presentació de balanç de legislatura. Normalment, a mitja legislatura, nosaltres fem un acte com a Ajuntament en el qual doncs expliquem què és el que hem realitzat i què és el que ens falta per fer fins a acabar la legislatura. Va ser la primera vegada que vam retransmetre en directe l'acte. Aquesta vegada doncs serà també doncs també ens permetrà doncs aquesta presentació per tothom, que ens servirà per explicar com funciona el procés participatiu per poder decidir aquests pressupostos participatius. També els farem en directe des del Teatre Municipal i qui vulgui des de casa, no cal que vingui, podrà participar doncs amb aquest acte. Un procés que és gairebé tot el mes de febrer, del 7 al 28, com hem estat explicant durant l'entrevista, en el que és un màxim de temps, no?, d'aquest mes de febrer per fer reflexionar i presentar les propostes per al que dèiem, les màximes propostes possibles, en el que són 3 setmanes bastant interessants, no?, per presentar totes aquestes propostes i que la gent es pensi bé el que es puguin destinar als pressupostos participatius. Sí, perquè de fet serà molt senzill, Vull dir, simplement amb una simple butlleta, qui tingui una idea la pot posar, la pot plasmar amb aquesta butlleta, de dir, mira, doncs la proposta que vaig fer, que vull fer i quina és la proposta, on s'ha de fer aquesta proposta d'inversió, i això nosaltres el recollirem durant aquests dies, durant aquest mes de febrer el recollirem, després farem una anàlisi tècnica d'aquestes propostes que s'han fet, perquè a vegades doncs algú pot plantejar alguna qüestió doncs que no sigui possible del punt de vista tècnic, o sigui un pressupost molt elevat i no encaixi dins doncs aquest màxim de 20.000 euros. Doncs aquest mes de febrer bàsicament el dedicarem a que la gent doncs amb una simple butlleta pugui dir quina és la seva proposta i després els mesos següents, març i abril, des del punt de vista tècnic desenvoluparem aquestes propostes perquè hi haurà una tercera part on la gent podrà votar les propostes
que presentar la gent. Amb aquesta, això és el que volia anar ara, Àngel. Un cop s'acabi aquest procés del 7 al 28, arriba el moment de la votació. Més o menys com estan els timings establerts després per aquesta votació, per decidir en què es destinen aquests 20.000 euros, en quina és la proposta més votada. A partir d'aquí, com s'ha de fer tot plegat per arribar al punt final en què, després de la proposta decidida, que ja veurem quina és, doncs arribar ja al punt final a intentar executar doncs el projecte que es porti, amb experiència els anys anteriors, evidentment, parlem. Sí, doncs, tal com he comentat abans, durant 2 mesos els tècnics de l'Ajuntament, analitzant les propostes que ha presentat la gent, i posaran números, perquè el que no es demana és el pressupost, de dir, mira, doncs, per exemple, m'ho invento, un parc infantil en una zona concreta del poble. Clar, la persona que fa la proposta pot saber o no quin és el valor d'un parc infantil. Això ho han de traduir els tècnics. Llavors, els tècnics fan la traducció d'aquestes propostes a nivell de números, a nivell econòmic, i totes les que encaixin fins a un màxim de 20.000 euros, perquè tot plegat a les diferents propostes es poden fer una o dues o diverses, però no podem superar aquests 20.000 euros. Llavors, durant un temps, concretament el mes de maig, cadascú, doncs, qui vulgui, podrà votar les propostes amb les quals ens farem una relació de propostes que siguin viables, i la gent podrà votar aquestes propostes. I al final d'aquest procés, a finals de maig, sabrem quina serà la proposta guanyadora. Uns 20.000 euros, Àngel, en els que, vaja, pot arribar en anys següents si el municipi creix o si es pugui destinar una partida en els anys pròxims, ampliar aquesta partida, o sempre es queden els 20.000 euros fixes per poder fer aquestes propostes dels pressupostos participatius, que recordem que es fa any a any? Bé, és una proposta inicial, vull dir que aquest any és la primera vegada que ho fem. Hi ha municipis que aporten més experiència, per exemple, sobretot municipis grans, Reus, la Selva del Camp, Valls, que jo recordi que ja fa alguns anys que porten aquest tipus de propostes. Si realment veiem doncs, que és efectiu i que té el sentit i que la gent participa i que poden aparèixer propostes molt interessants, evidentment, no? Com a Ajuntament hem d'estar oberts a poder incrementar aquesta partida. Doncs Àngel, un dia important, no? Per acabar, no sé quin és el desig que tens, no? Per als vilatans, no? Tens els micros oberts per explicar-los una mica, no? Com poden participar en aquests pressupostos participatius. L'hem anat dient al llarg de l'entrevista, però és el desig per a què es tracta de diumenge, qui pugui venir, i si no, de seguir-ho a través del Facebook Live, que és el que hem parlat també durant l'entrevista. Sí, vull dir, és important el dia 6 perquè es donarà tota la informació, bàsicament perquè tot procés participatiu es necessita plantejar quines són les regles de joc, vull dir, tot, hi ha una sèrie de limitacions que tothom ha de conèixer i que, per exemple, doncs, han de ser els pressupostos participatius, han de ser una inversió, per exemple. Algú pot pensar, mira, fem cursets de ioga, m'ho invento. Clar, cursos de ioga no és una inversió. Per tant, s'ha de primer que res doncs, explicar a la ciutadania o a qui vulgui participar quines són les condicions d'aquests pressupostos participatius. Per tant, és important la reunió del dia d'aquest diumenge, al vespre, perquè la gent pugui preguntar i resoldre els dubtes que pugui haver per saber quines són, si em permeteu, les regles del joc. No recordem, diumenge a les 7 de la tarda, que podeu anar també al Teatre Municipal del Musté, o si no, doncs seguiu des del Facebook Live. Doncs Àngel Xifré, alcalde del Musté, moltíssimes gràcies per atendre un cop més als micròfons de la plaça, el programa en xarxa de Baix Camp Ràdio, i esperem que vagi genial aquesta jornada diumenge, aquesta jornada informativa primer, i després que s'obri aquesta taula de propostes des del 7 al 28 de febrer, els primers pressupostos participatius del Musté. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.